Hi ha tumors que sempre fan metàstasi en zones concretes del cos. El sarcoma la fa al pulmó, el melanoma ocular la genera el fetge i el càncer de pròstata i de mama tenen l'os com el lloc predilecte per fer metàstasi. Això vol dir que dins de les cèl·lules cancerígenes hi ha un tipus d'informació que els dona l'ordre de fer metàstasi en teixits específics. Trobar-la i entendre-la serà una de les claus que ajudi a curar el càncer. Jo em vaig fer científic perquè a l'entorn al qual em vaig criar, el fet d'entendre el perquè de les coses era quelcom rellevant. El meu pare era metge i això va ser probablement un factor determinant. Roger Gomis és professor d'investigació i CREA. Dirigeix el Laboratori de Control del Creixement i de la Metàstasi de l'Institut de Recerca Biomèdica. La investigació del càncer es troba des de l'any 2000 en una segona era. Ara ja no s'investiga el tumor, sinó per què el tumor s'escampa i fa metàstasi en zones molt concretes del cos. Tenim una segona pregunta, que és entendre el per què hi ha pacients, o càncers com el del còlon o el pulmó, que si tu has de fer metàstasi la faràs en 3 anys, 4, 5, però més enllà dels 5 és estrany. En canvi, en càncer de pròstata o de mama, les metàstasis poden aparèixer al cap de 10 i 20 anys. L'objectiu és conèixer la biologia del procés de la metàstasi i traslladar aquest coneixement als metges perquè puguin modificar les pautes del tractament i millorar la vida dels pacients. Hem avançat i hem començat a entendre que hi ha certs gens i certs mecanismes que són únics en definir, per exemple, el càncer de mama, hormonodependent, que faci metàstasis a l'os. I comencem a ser capaços d'entendre quins d'aquests marcadors que hem trobat al laboratori realment en pacients tenen capacitat de predir aquells tumors que faran la metàstasis en un lloc o un altre. Alguns d'aquests biomarcadors ja s'han identificat en assajos clínics a fi de dissenyar medicaments que redueixin l'aparició de metàstasi. Que realment identifica els pacients que faran més metàstasis, 1, i 2, i això és el més important, els pacients que si es prenen un fàrmac abans que aquestes metàstasis aparegui, realment redueixen o retarden l'aparició d'aquestes metàstasis.